La Comissió Europea aprova una caiguda del 9,4% de l'economia espanyola i que el dèficit públic superarà el 10% enguany per mor de l'estricte confinament. Brussel·les també afirma que l'atur pujarà fins al 19% i que el deute se situarà en el 5,16% del PIB. La nota positiva és que la Comissió preveu que l'economia del país iniciï una fase de recuperació a final de 2021 amb un repunt del PIB del 7% i amb una retallada del dèficit de fins al 6,7%.